Nosaltres simplement anem a dir que anem a votar a favor i anem a explicar un poc de què va la cosa perquè els veïns i veïnes tenen dret a saber un poc què és el que estem votant. El que estem votant és que l'empresa municipal Ebusa està passant per una situació econòmica desastrosa, fruit d'una herència. Crec que hem parlat prou de l'herència. La situació és molt complicada i és tan complicada que Ebusa té com a garantia de prestes anteriors gran part del patrimoni municipal i ara mateix els consellers de tots els partits els hem d'agrair del seu gran treball, estan fent feina per a reflotar l'empresa per a que aquest patrimoni municipal que té l'empresa no acabi en mans que no siguin l'Ajuntament d'Alboraya. Per a reflotar l'empresa, aquests consellers han treballat per a que les persones que tenen deutes, millor dit, Ebusa té deutes amb les entitats bancàries, renegociar els préstecs de forma que donen una sèrie de temps de cadència en el qual no cobren interessos ni cobren el préstec i la situació és complicada. Me consta que tots estem treballant per a millorar-la, però hem de ser tots conscients de la situació i anem a votar a favor perquè és una operació de crèdit per a reflotar l'empresa i per a no perdre el patrimoni que té l'empresa.